Una jornada tècnica reunit aquest dijous a Maó tastadors professionals dels consells reguladors de la IGP Sobrassada de Mallorca i de la DO Vivinissalem. Com a novetat d'aquesta segona edició, s'han adherit a aquest intercanvi d'experiències els tastadors de la DOP Formatge Maó Menorca. Crec que és una bona iniciativa, diguem, en quant a formació dels tastadors del nostre panell de tast, per veure, diguem, com es tasta en altres productes, no? L'anàlisi sensorial que fa un panell de tast acreditat aplica una tècnica de mesura totalment objectiva. Els tastadors empren els sentits per conèixer propietats dels aliments, com el color, l'aspecte, l'aroma, la textura o el gust. I necessitem persones que tinguin certa capacitat de passar anàlisi sensorial, és a dir, no serveix tothom. I això implica haver de passar un procés important d'entrenament i de preparació. L'objectiu és posar en valor la tasca que fan els tastadors professionals per avaluar els aliments en conformitat amb les certificacions de producte. És per donar evidència que el producte que tenim és un producte completament diferenciat, que té un bouquet, un sabor i un aroma diferent, que compleix el pliego de condicions de Sobrassada de Mallorca, en el nostre cas, i que el consumidor se trobarà amb un producte, bé, amb el producte que espera en el mercat. L'èxit obtingut l'any passat ha convertit aquesta jornada en un esdeveniment anual.